la PA està fent el que ha de fer, que és exigir al màxim a totes les institucions perquè fem el que calgui per garantir drets fonamentals. Com a alcaldessa, el que puc dir és que ens estem deixant la pell, que en matèria d'habitatge us hem anunciat ja unes quantes mesures, però que efectivament això no és suficient, que cal anar més enllà, perquè la situació d'emergència habitacional a la ciutat doncs, efectivament és, és molt greu, i que més enllà de que hem reforçat els serveis per atendre les emergències i els desnonaments i que estem aconseguint aturar o ajudar a aturar centenars de desnonaments, encara hem de fer molt més, i això estem d'acord amb la PA i per això també doncs, hem començat l'aplicació de, de la nova llei fruit de la ILP que va impulsar la PA i altres entitats socials i que esperem que això en, els propers, en les properes setmanes i en els propers mesos dongui més resultats. I per tant, nosaltres dic que ens esforçarem al màxim perquè efectivament és el que ens toca com a institució i a creir a la plataforma d'afectats per la hipoteca que estigui fiscalitzant i pressionant les administracions perquè fem el que ens toca.